Vam tenir l'oportunitat de saber sobre aquesta fira d'armament, que és una de les més importants que hi ha al món i que es fa a París cada 2 anys, i ens va semblar que era un tema interessant perquè és molt desconegut per la majoria dels mortals, diguéssim, no sabem d'aquestes fires. I vam tenir la sort que a través d'un diari digital, el plural.com, ens van acreditar de premsa, que no som periodistes, ho hem de dir d'entrada. El Lalo és director de cine i jo soc productora, vull dir que no som periodistes. Doncs això, ensenyar, diguéssim, les sensacions i la visió que genera a la gent normal, aliena a la indústria de la guerra, què significa entrar en una fira com aquesta i veure el que veus i els pensaments i les contradiccions que ens genera a tots aquest tema, no? La primera y básica dificultad es cómo intentar transmitir algo que te ha impactado tanto cuando has estado dentro de la feria, ¿no? Porque realmente es un impacto brutal. Es decir, para toda la gente que está allí es una normalidad habitual y para nosotros era algo verdaderamente sorprendente. Entonces, en el fondo lo más complicado, para mí por lo menos, ha sido conseguir elaborar una narración para transmitir, ¿no?, ese impacto que supone una feria de armas para alguien neófito en el tema, ¿no? Jo he de dir que és la tercera vegada que com a productora participo al Filmets. És un festival que m'entusiasma perquè a més em sembla que no n'hi ha cap altre tan important de curtmetratges com aquest a Catalunya i quasi m'atreviria a dir a Espanya. O sigui, em sembla un festival molt important i la figura de l'Agustí bàsicament em sembla un mèrit bestial i no crec que hi hagi ningú més tan coneixedor del món del curtmetratge com ell aquí, no? Per tant, és un luxe estar aquí i més en aquesta 40ª edició, que és doncs, un mèrit molt gran haver arribat fins aquí, no?